Ayer vaig saludar, estaves veient un vídeo, no em vas contestar i vas passar de llarg. Devies estar molt ocupat. L'altre dia vaig preguntar, tot bé, com estàs? Estaves mirant el WhatsApp, ni vas aixecar el cap. Devies estar molt ocupat. Miralla negrit, reflex apagat, mirada baixada, buscant a la pantalla el que tenim al costat. Reflex apagat, miralla negrit, endolats connectats, formant lesions aïllats, insoportable està avorrit. Al concert saltant, ballant, cantant, himnes a ple pulmó, al mig de la gent donant-ho tot i tu amb el teu mòbil gravant. Estaves molt ocupat, segur que queda bé a Instagram, perdent-te les sensacions, sense viure emocions, registrant en format vertical. Estaves molt ocupat. Miralla negrit, reflex apagat, mirada baixada, buscant a la pantalla el que tenim al costat. Reflex apagat, miralla negrit, endolats connectats, formant legions d'aïllats, insoportable està avorrit. Ho acabo de comprovar, 500 amics al Facebook i no pots quedar amb ningú. Fem un cafè, vols parlar, tots amb el clatell cap amunt. Deu estar molt ocupat, segur que és molt interessant. Deu estar molt ocupat. Miralla negrit, reflex apagat, mirada baixada, buscant a la pantalla el que tenim al costat. Reflex apagat, miralla negrit, endolats connectats, formant legions d'aïllats, insoportable està avorrit. Al súper, a la cua esperant, darrere meu, una senyora gran. La vaig deixar passar, si us plau. Endavant, somrient d'orella a orella, em va mirar als ulls. Serà que tindrà pressa? El seu somriure i els seus ulls. Em va mirar fixament dels ulls, va ser només un instant. Em van mirar fixament dels ulls.